Bon dia a tothom. Avui comentarem la següent notícia i explicarem què en pensem des del primer canal i quina solució hi donem. A Catalunya es parla molt de democràcia participativa, es parla molt, però quan els ciutadans intenten exercir els seus drets, sovint es troben amb murs inqüestionables. Un exemple escandalós d'això és el que ha passat amb la ILP Via Legal. Aquesta iniciativa presentada el passat febrer que buscava donar veu als ciutadans per reformar l'estatus polític de Catalunya, atenció, en base a la legalitat constitucional i garantir una via més justa, lliure i accessible per tots. Aquesta via ha estat menyspreada per les institucions que, en teoria, haurien de defensar la nostra veu. El membre designat com a representant de la ILP Via Legal, és a dir, un servidor, es va presentar davant la mesa del Parlament amb un objectiu clar: aconseguir que els ciutadans tinguéssim una eina efectiva per defensar els nostres drets. Però què va passar? Anem a explicar-ho. La mesa del Parlament, que hauria d'haver actuat com a garant de la participació ciutadana, es va portar de manera inacceptable. Un maltractament institucional que ha deixat molt clar el poc respecte que tenen alguns polítics pels ciutadans que representen. No només es va menysprear la proposta, sinó que es va obligar al representant de la ILP, és a dir, un servidor, a recórrer a la justícia per defensar els seus drets, o sigui, els meus drets. Això va implicar un cost econòmic considerable per mi, que lògicament he hagut de gastar diners, bastants diners, per presentar un recurs d'empara davant del Tribunal Constitucional espanyol, i com és habitual en aquest país, aquest tribunal encara no ha emès cap veredicte, mantenint-me tant a mi com als ciutadans que donen suport a aquesta ILP en un estat d'incertesa injustificable. Aquest cas és una mostra clara de com les institucions, que haurien de ser les primeres a defensar la democràcia, sovint actuen per bloquejar-la quan no els convé, perquè aquesta ILP no els convé. La Via Legal és una iniciativa legítima, necessària, però està tractada amb una hostilitat inexplicable per part dels representants polítics, concretament per Junts, el PSOE i Esquerra Republicana. Una hostilitat que només es pot entendre com una forma de protegir els seus interessos i evitar que la ciutadania prenguem el control dels nostres drets. Per què la mesa del Parlament ha actuat d'aquesta manera, l'anterior mesa? Les possibles explicacions són alarmants. En diré unes quantes. Por a que la ciutadania tingui una eina real per defensar-se, per tant no volen que el poble tingui més poder. Protecció dels seus propis privilegis. Qualsevol reforma que amenaci el seu status quo, el dels polítics, és vist com un perill, podria ser també. 3. Una cultura política de menyspreu cap a les iniciatives ciutadanes. Parlen molt ells de democràcia participativa, però quan els convé actuen amb autoritarisme. És claríssim, és claríssim. També podria ser una burla a la participació democràtica. Obliguen els ciutadans a lluitar contra un sistema que sembla dissenyat per derrotar-los. Però no ens en direm, ja ho aviso. La situació és indignant. No ens quedarem per això de braços plegats mentre es trepitgen els nostres drets. La ILP Via Legal és molt més que una simple iniciativa legislativa. És un símbol de la lluita pels drets humans i per una democràcia real. Els nostres polítics han de saber que no els permetrem seguir jugant amb les nostres vides i els nostres drets. Anirem fins on calgui. Amb els tribunals, fins on calgui. Des del primer canal volem expressar el nostre suport al representant de la ILP Via Legal i condemnar enèrgicament l'actitud de la mesa del Parlament de la passada legislatura. Exigim que el Tribunal Constitucional es pronunciï ràpidament sobre aquest recurs d'empara i que els nostres polítics deixin d'obstaculitzar la participació ciutadana. I per això us animem a unir-vos a la ILP Via Legal. Només amb un canvi radical de la nostra classe política podrem garantir que situacions com aquesta que s'ha viscut no es torni a repetir. El poder ha de tornar al poble i no podem permetre que la democràcia sigui només un eslògan buit.
Res més, moltes gràcies per escoltar-me i ens veiem el pròxim divendres a les 10 amb una altra notícia efervescent aquí al Primer Canal.